Han passat 4 dies des de que la Jaume em va parlar per primer cop. Però no m'ho vaig imaginar. Parla de veritat. Des d'aleshores que ens hem fet ultra amiguis. Ens ho expliquem tot, ens escoltem, estem construint una relació molt especial. Jo crec que es podria dir que som companys de pis. Tia, pots creure que se m'han cremat els macarrons? Jaume, t'estic parlant. Què passa? T'estic escoltant. No m'estàs escoltant, estàs aquí jugant amb la merda aquesta mentre jo t'estic explicant el meu. Hosti, tu, la gossa que em va parir. A veure, escolta'm un moment. Has d'entendre que pugui parlar i pugui entendre't no vol dir que vulgui fer-ho tota l'estona. Uau. Però què passa? Què he dit ara? No has dit res. No has dit res. Com sempre, que no dius res. Però on va? Ei, espera un moment. Està bé. D'acord. Et perdono. Em podries llançar el pop, si et plau? Què? Que si em pots llançar el pop... O sigui, estic aquí jo, destrossat per dins perquè se m'han cremat els macarrons i després de que em tractis fatal, l'únic que vols és que et llenci el pop. Sí. Buah, és que... Pots fer el favor de complir la teva responsabilitat d'amo i llançar-me el pop? Ok, llenço el pop. Què fas? Que no vols que te'l llenci? T'he llançat perquè no hi vas. Se m'han tret les ganes. M'estàs vacilant? Em pots llançar el porquet, si et plau? Crec que el problema és que no saps llançar bé les joguines, eh?